El ple de l'Ajuntament de Tortosa va aprovar per unanimitat l'elaboració d'un pla municipal de gestió de les colònies controlades de gats. També la plurianualitat de l'obra de les dues llars d'infants municipals que s'executaran entre 2024 i 2025. Ja en l'apartat de mocions, el ple va aprovar la moció de Junts per Tortosa sobre el pagament a proveïdors a termini i per agilitzar els pagaments de les subvencions a clubs i entitats. Tot i l'atenció en alguns moments del debat, la moció va comptar amb l'abstenció de l'equip de govern de Movem Tortosa, PSC i Esquerra per responsabilitat política. Els he de dir que a data 25 de juny l'Ajuntament, el període mig de pagament era de 19,1 dies i això demostra que estem treballant en aquesta línia. Ja li avanço que per responsabilitat política votarem abstenció, perquè aquesta no és la nostra manera de fer política. La podríem qualificar certament, venen aquí amb cara dolça, però és de claveguera. Vostès manipulen la informació i les dades i venen aquí amb la seva conveniència, provocant desinformació, alarmisme i catastrofisme. I nosaltres, amb aquesta forma de fer política, no hi col·laborarem. El que els demanaria és una mica més de memòria, que facin autocrítica, que reflexionen sobre això i, en aquest cas, ja els avanço que nosaltres treballarem perquè el període mitjà de pagament es redueixi. Els avanço que fiscalitzarem el govern en tot el que pertoca perquè es compleixin aquests acords, es reverteixi el període mitjà de pagament. L'altre moment tens del debat es va produir en l'apartat de precs i preguntes quan la portaveu de Junts per Tortosa, Meritxell Roger, va preguntar a l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, sobre el seu posicionament a la proposta del Copate d'integrar directament als ajuntaments per posar fi als problemes de tresoreria del Consorci. Li pregunto avui al ple, què pensa fer el govern de Tortosa en la situació del Copate? Està d'acord en entrar al Consorci i que l'Ajuntament avali esta mala gestió tenint en compte que seríem lents amb major pressupost i, per tant, el que acabaria assumint segurament més riscos de tots els ajuntaments del territori? Diferents ajuntaments de diversos colors polítics van demanar que hi haguessin diversos informes, no?, al respecte que poguessin avalar en més profunditat aquella decisió, que quan hi haguessin aquests informes polítics, jurídics, se prendrien les decisions i, per tant, l'Ajuntament de Tortosa el que estem esperant és que arriben aquests informes que puguen avalar o no aquesta decisió. També es va aprovar per unanimitat la moció de Movem Tortosa, PSC i Esquerra en defensa de la dignitat i memòria d'Aurora Picornell, icona de la resistència republicana a Mallorca. En la sessió plenària va prendre possessió de l'acta la regidora de la CUP, Seleni Alberic, en substitució de Sergi Arnau.